Com cada 15 dies, doncs, és moment de parlar amb Marta Domènech, que és la responsable, com dèiem, d'Europe Direct Tarragona. Ben tornada a Carrer Major i amb tu quasi que hauríem de dir bon any perquè no ens havíem saludat. Doncs sí, és el primer cop que ens veiem aquest 2023. Bona tarda. Doncs ben tornada i benvinguda. Avui la notícia, el titular del tema d'avui és quines són, no, les novetats que la Comissió Europea ens té preparades per aquest 2023 que just acabem d'encetar. Sí, una mica és parlar del programa de treball de la Comissió Europea pels propers 12 mesos, un pla de treball que ja va ser presentat fa unes setmanes davant del Consell Europeu, però que està bé ara que comencem el mes de gener de començar a desgranar pas per pas quins són els temes que es tractaran. Temes que, de fet, estan tots emmarcats en els sis objectius principals de la Comissió von der Leyen, que es van establir ja l'any 2019 fins l'any 2024, que recordem que hi tornarà a haver eleccions europees. Uns objectius que tenen a veure amb el Pacte Verd Europeu, l'economia digital, una economia al servei de les persones, una Europa més forta al món, una promoció del nostre model de vida europeu i una Europa més democràtica. El lema amb què encetem, doncs, tot aquest seguit d'objectius seria una unió que es manté ferma i unida, no? És com, seria el paraigua, no? Després de tot aquest context que venim arrossegant de pandèmia, de guerra amb Ucraïna, Europa es reafirma en aquesta unió, en aquesta voluntat d'estar més unida que mai? Amb la guerra, i també no ho oblidem, amb la Covid. La Covid va fer que hi hagués un ressorgiment a nivell europeu de més sentiment que tots junts ho podem assolir més fàcilment que si anem per separat. Jo diria fins i tot més que amb la guerra. Vull dir, la Covid aquí sí que va marcar un abans i un després, que s'ha anat veient en els diferents eurobaròmetres que s'han fet des de la primavera del 2020. Sens dubte, un dels objectius principals és fer front als reptes de forma unitària, tots units. Com deies, anem-nos desgranant potser una miqueta un a un aquests sis punts que has comentat d'inici? Són molts els punts que hi ha dins de cada apartat. Jo només ne destacaria aquells que he cregut que afectaran de forma més directa a la ciutadania. De fet, tots, d'alguna manera o altra, ens afectaran, però n'hi ha alguns que sempre els notem més com a ciutadania. Pel que fa en l'apartat del Pacte Verd Europeu, es proposarà una reforma integral del mercat de l'electricitat a principis d'aquest 2023. S'està parlant ja, sens dubte, és un dels grans reptes que va sorgir sobretot l'any 22. L'energia és una de les crisis importants que tenim en aquest moment i s'ha de reformar aquest mercat interior de l'electricitat. A més, també s'està ja a punt de crear un banc verd d'hidrogen, que és un dels objectius que va proposar la presidenta von der Leyen en la seva conferència del mes de setembre. I després també es continuarà fent un èmfasi especial en la reducció de residus i el seu impacte ambiental. Recordem que des d'aquest estiu passat està prohibida la fabricació a Europa de productes d'un sol ús, com plats, gots, forquilles, ganivets, canyetes o els bastonets de les orelles que durant tants anys hem tingut al nostre abast. Doncs tot això està prohibit i es continuarà treballant en aquest sentit, ja no només amb aquests productes d'un sol ús, sinó que durant el 23 es treballarà també de forma molt especial cap als residus alimentaris i als residus tèxtils. Els alimentaris, també per la necessitat de que siguem més curosos a l'hora de comprar i de fer servir el menjar, i el tèxtil perquè és una de les indústries més contaminants. T'anava a fer un petit incís perquè, parlant d'això de que es prohibeix, doncs, aquests elements d'un sol ús, pot ser que també feta la trampa en el sentit que jo ara aquest Nadal, quan he anat a comprar coses, he vist que m'ha sorprès que hi havia, doncs, gots, plats de plàstic en què deia reciclables. Però jo tenia la sensació que són un tipus d'elements que la gent no rentarà després, saps? Que no eren prou gruixuts com per... Però sí que, en canvi, sí que estava l'etiquetatge ara, sí que anava dient que eren reciclables, però he comprovat que la gent els segueix llançant. Per una banda, hem de dir que està prohibida la fabricació de productes d'un sol ús, no la venda.
És a dir, que els estocs que hi puguin haver es podran continuar venent mentre n'hi hagin, però no se'n podran produir de nous. Pel que fa a l'altra problemàtica, doncs sí, feta la llei, feta la trampa, i la picaresca està en l'ordre del dia a casa nostra, de totes maneres hi ha inspeccions i a mesura que vagi passant el temps, doncs m'imagino que alguns d'aquests productes es retiraran. Passa molt, per exemple, amb les joguines. Hi ha moltíssimes joguines cada Nadal que es retiren de les botigues, sobretot dels bazars. Per tant, amb això pot passar el mateix. Si realment no són productes que compleixen amb la normativa europea, s'hauran d'eliminar. De fet, que siguin reutilitzables no vol dir que ho haguem de fer, però segurament estaran fets d'un producte que sigui més fàcil la seva destrucció, el seu reciclatge. Sempre és millor que siguin de cartró que no pas de plàstic, per exemple. Has parlat de diversos tipus d'energia. Potser també sobre el gas també hi ha algun punt, no?, sobre aquest emmagatzematge, no?, que ha aconseguit la Unió Europea. Sí, estem en nivells molt alts. A l'hivern cru ja ha arribat i, evidentment, en els propers mesos baixaran les reserves, però no sembla ara mateix que s'hagi de patir. Jo sempre ho dic, vaig començar a treballar en aquest món l'any 2009, quan hi va haver una crisi energètica també molt bèstia a Europa, on va morir molta gent perquè no hi havia reserves de gas i Rússia havia tancat les seves aixetes. Això no, no, aquest panorama no el preveig jo ara mateix, crec que estem en una situació molt diferent, ni pitjor ni millor, però molt diferent a la de l'any 2009, i per tant no hauríem de patir per la quantitat de gas que hi hagi amagatzemat a Europa, però sí que hem de pensar en com reduir aquest gas i utilitzar altres tipus d'energia, i evidentment energia més neta. Clar, perquè això forma part, no?, d'aquest pla europeu de reducció d'aquesta demanda de gas. Justament sí, hem de fer com aquesta transició energètica. Sí, fa uns dies, per exemple, estava llegint un article en què deia que els habitatges europeus hauran d'encaminar-se cap a les bombes de calor, a l'instal·lació de bombes de calor. Jo recordo, fa molts anys, quan vaig començar a mirar en el mercat immobiliari, era important que els pisos tinguessin radiadors de gas natural, perquè en aquell moment era molt barat. En canvi, en aquests moments, els pisos que estaran més ben valorats seran els que tindran bombes de calor. El que hem de fer és que l'electricitat per fer funcionar aquestes bombes de calor cada vegada sigui més sostenible i provingui menys de fòssils, de combustibles fòssils. Hem parlat del capítol d'energies, doncs quins altres d'aquests objectius afecten, doncs, a la ciutadania, d'aquests que ens toquen de prop i que ens interessa saber quines són, doncs, les novetats d'aquest 2023? Mira, dins de l'apartat de l'Europa adaptada a l'era digital, la Comissió proposarà una recomanació sobre la pirateria dels continguts en directe. I això afectarà especialment en totes aquelles plataformes que retransmeten esdeveniments en directe, especialment als esportius. I a més, es continuarà treballant sobre la detecció, registre i vigilància de l'amiant. Això ja fa temps que fins i tot a casa nostra la Generalitat té subvencions per la retirada d'habitatges de l'amiant. Això durant el 2023 continuarà. I també hem de recordar que l'any 2023 ha estat nomenat l'any europeu de les competències i el que es buscarà és impulsar una mà d'obra qualificada amb aquelles competències necessàries que siguin per fomentar la competitivitat de les diferents empreses. També suposo que, tal com hem començat a l'inici, que la pandèmia, la guerra d'Ucraïna, què hi passarà amb aquest certificat Covid-19, aquestes normes digitals i el salari mínim? Això són temes que, qui més qui menys, no ens sent a parlar. Sí, formen part de l'Europa social, de l'economia social, i són temes que probablement ens sentim a parlar en els propers mesos, però jo crec que serà més a iniciativa parlamentària dins del Parlament Europeu, perquè no forma part ara mateix de l'agenda de la Comissió Europea. Recordem que hi ha dues grans institucions a la Unió Europea, una mica com ens passa a Catalunya o com passa en els diferents estats. Tenim el Parlament Europeu, que és aquella institució que té la veu de la ciutadania, perquè som nosaltres qui anem a votar, en aquest cas cada 5 anys, i després la Comissió Europea, que és el govern. Per tant, les dues agendes poden anar paral·leles en algun moment, però en d'altres no. I crec que aquests temes que has abordat tu seran més de l'agenda del Parlament Europeu.
I això que es diu objectiu 55, què és exactament? L'objectiu 55 és que en la reducció d'un 55% de l'emissió de contaminants fòssils i assolir un 55% d'un bon, diríem que d'un bon reciclatge. M'entens? Són tota una sèrie d'accions que tenen a veure amb sostenibilitat i mesures mediambientals i que volem que d'aquí al 2030 s'arribi a aquest objectiu del 55. És una marca, podríem dir. Clar, perquè hi serien algunes d'aquestes propostes, no?, de desforestació mundial i això de les piles, bateries... Com, quines seran les altres solucions? Igual que estem parlant d'energies més netes, aquesta transició energètica, què passarà també amb aquest tipus? Amb tot això s'hi està treballant. De fet, recordem que no fa gaire setmanes es va aprovar que el 2024 hi hauria un sol carregador per a totes les empreses de telefonia mòbil, l'USB-C. Per tant, són mesures que ja s'hi ha estat treballant des de fa temps. Les piles no són les mateixes les que tenim avui de les que teníem fa uns anys, igual que les bombetes, per exemple. Tot això són accions que s'estan duent a terme, però en aquests moments hem de dir que el que serà més important és tot allò que tingui a veure amb la reforma energètica en el 2023 i sobretot amb el tema de l'hidrogen verd. Jo crec que les mesures més importants aniran sobre aquesta línia. Aquest hivern, així com per fer-te un incís, jo m'ha semblat veure com un boom de carregadors de piles. Ara hem passat, que ja sabem que les piles no van bé, a que fins i tot les marques blanques han tret carregadors de piles. Però al final no és l'energia òptima, no és cap on anem. No? Seria com, bueno, o sistemes de recarregar, però hi tornem a ser, electricitat. Com serà una energia més neta amb tota aquesta manera que estem acostumats a viure? És el que et deia abans, és d'on ve l'energia elèctrica. O sigui, deixem estar els radiadors de gas natural, els radiadors d'aigua, i tornem als radiadors de consum elèctric, que són els que durant molts anys eren menys eficients en aquests moments, tot i que l'energia elèctrica és molt cara. Es demana, si us plau, que la gent comenci a pensar en adequar els seus habitatges amb bombes de calor. La clau està d'on surt aquesta energia elèctrica, d'empreses que fan servir combustibles fòssils a l'hora de produir aquesta energia, o comencem a treballar seriosament amb la captació d'energia a través del sol, de l'aire, del mar, de les onades del mar. Hi haurà temes en els propers mesos que jo crec que portaran, a més, en el nostre territori molt de debat. Tornarem a parlar de la necessitat d'instal·lar més aerogeneradors i segurament tornarà a posar-se sobre la taula la necessitat d'instal·lar molins de vent i a dintre de la mar, en la costa. Cosa que té molta gent en contra. Però si volem energia més neta, hem d'anar cap aquí, a utilitzar els recursos naturals que tenim. Et vaig dient temes, com que hem dit que ho apropàvem a la ciutadania, i són coses que segurament o a vegades no hi pensem o ens queden massa lluny, no? En això que et deia, fruit d'aquest post-festes nadalenques, en què qui més qui menys doncs, ha de comprar joguines, saps aquest tema d'aquest greenwashing, no? A mi m'ha passat d'anar a buscar una joguina doncs, en una botiga amb coses sostenibles i doncs, així, doncs, jocs no competitius i trobar-me doncs, que aquell joc que em semblava molt interessant, molt educatiu, venia amb les típiques piles de botó. Llavors, ostres, no? Que és com un hàbit que encara no sé, jo hi ha vegades que ja ho descarto, o sigui, també forma part... A part de tot el que es decideix a nivell europeu, també forma part dels nostres hàbits i coneixement de saber doncs, que aquell tipus d'energia ja no el volem a casa nostra. Però costa molt, eh? Costa molt adaptar-nos a aquests nous hàbits que tu dius. De fet, des de Europe Direct Tarragona fa molts anys vam començar tota una sèrie d'activitats relacionades amb l'economia circular. I recordo que l'eurodiputat Francesc Gambús, que va morir, deu fer ara ja uns 3 anys, sempre ens deia el més important és el disseny en origen. És a dir,
hem de tenir persones que ja dissenyin pensant en aquesta sostenibilitat. No n'hi ha prou amb el greenwashing que tu estaves dient, sinó que a l'hora de dissenyar ja hem de pensar en com reutilitzarem, com repararem i com reutilitzarem i com reciclarem. I en últim recurs, si és que hem de rebutjar alguna cosa. És molt important aquesta feina que s'ha de fer en origen, en el moment del disseny. I no només en dissenyar una casa o un cotxe, sinó una rentadora o una joguina o fins i tot una peça de roba. Exacte. Abans hem començat dient doncs, que hi ha com aquesta idea general, base, d'una Europa més unida i després també seria els ciutadans i les ciutadanes en el centre d'aquesta doncs, democràcia. Això, com s'esfilagar-se, no? Amb quines accions es manifesten i ho posen, que segur que sempre hi som, però amb com s'evidencia en aquest punt el 2023? El 2023 la Comissió Europea presentarà un paquet per defensar la democràcia europea i per tal de treballar amb més profunditat el que es va anomenar Pla d'Acció per la Democràcia Europea. Per tant, es tracta de promoure unes eleccions lliures i justes, lluitar més intensament contra la desinformació. Aquest punt és bàsic des de fa molt de temps i serà molt important en els propers mesos. Les fake news, la desinformació. La primera vegada que em vaig sentir a parlar jo va ser precisament amb una institució europea. Jo encara no n'havia sentit a parlar a les xarxes socials aquí ni entre els mitjans de comunicació. I ja fa molts anys que estan molt preocupades les institucions europees per la desinformació. Es busca donar més llibertat i més pluralisme a l'hora de participar en les diferents eleccions. I com he dit abans, és molt important que totes les noves normes que es posin en funcionament estiguin llestes per a ser aplicades el 2024, al maig del 2024, quan se celebraran les eleccions al Parlament Europeu. I hi ha alguna idea, o sigui, alguna coseta més que puguis dir? Perquè realment el tema de les fake news porta cua. És un tema que seguim sentint, però que malgrat tot la desinformació forma part d'aquesta sobreinformació i d'aquests multicanals de què avui dia qualsevol persona que tingui un dispositiu té accés. Saps quines idees es tenen? Com ho combatran? Per ara ho estem combatent molt a peu de carrer. És a dir, els centres Europe Direct tenen diferents objectius de treball durant l'any i un precisament és el de la lluita contra la desinformació. I a nosaltres el que ens demana la Comissió Europea és que detectem aquestes informacions, aquestes fake news que els hi fem arribar per tal que ells puguin contrarrestar-les. Vull dir que és una feina molt del dia a dia i molt de base. No gaire cosa més. Què s'ha fet, per exemple, limitar l'accés a mitjans de comunicació russos? Això va passar al començament de la guerra amb Ucraïna, ara ja no se'n parla, però es van limitar tota una sèrie de mitjans russos perquè es considerava que estaven emetent contínuament fake news. Això sí que es pot fer. Però el més important del que s'està fent des de fa molt de temps és a peu de carrer, això, el detectar la notícia falsa i poder-la contrarrestar des de les institucions europees o nosaltres des dels nostres centres, bueno, cadascuna depèn del nivell que tingui. I a nivell de ciutadà crec que la part pedagògica, no?, que potser podem compartir aquí és que quan hi ha fake news no les seguim compartint i fent-ne ressò, perquè al final el que les emet està aconseguint el que volia i que no té cap mena de recorregut. No? I hi ha algunes que són molt evidents. Sembla que siguem el dia dels sants innocents, no? Que el dia 28 de desembre tothom detecta ràpidament quines són les innocentades i n'hi ha algunes que podrien ser ben bé veritat. En canvi, amb les fake news, jo tinc la sensació, és una opinió personal, de que no les volem acceptar, o sigui, volem escoltar allò que ens interessa, allò que ens agrada, i encara que sapiguem que segurament no és veritat, nosaltres en fem d'altaveu. El que dius, cal molta responsabilitat per part de la ciutadania en l'ús dels mitjans de comunicació, en l'ús de les xarxes socials, en l'ús dels canals com WhatsApp o com Telegram. I això, bé, no sé si es tracta de responsabilitat o d'educació, però és una feina que hem de fer entre tots.
No sé si algun dia, ara m'has fet pensar, si podríem fer les pitjors o les fake news més sonades, no? des de la vostra oficina, que heu detectat en un any, per exemple. Bé, nosaltres, la veritat, t'he de dir que a nivell territorial no n'hem detectat cap encara. És veritat que a vegades algun mitjà de comunicació utilitza malament algun concepte, però això no és una fake news. Això és que tenim molt de desconeixement de com funcionen les institucions europees, de quines són les competències de les institucions europees, quines són de les regions, dels estats o dels municipis. Per tant, jo no considero que això sigui una fake news, sinó simplement és de desconeixement. Però a nivell territorial no puc dir que n'haguem detectat cap. Una altra cosa és a nivell més global, com et deia, per exemple, amb el tema de la guerra. Aquí sí, i segurament a nivell, quan arribin, estiguem més a prop de les eleccions, doncs alguna dessonada n'hi haurà. Amb aquests dos últims minutets que tenim, hi ha alguna coseta per acabar doncs, aquests titulars de la Comissió Europea per aquest 2023? Sí, dins del nou impuls per la democràcia europea també s'està treballant per la creació d'una targeta europea de discapacitat per tal de garantir el reconeixement mutu d'aquesta condició en tots els estats membres. Crec que és molt important. Nosaltres ja fa tot un any que anem a entitats amb persones amb discapacitat on els expliquem què és la Unió Europea per tal que ho puguin entendre i quins són els seus drets que tenen com a ciutadans europeus. I també s'està treballant per tal de garantir una protecció contra la discriminació per origen ètic o religiós. Això és continu en els objectius de la Unió Europea. I a més, dintre del nostre model de vida europeu, se continuarà treballant per l'aplicació d'un pla europeu de lluita contra el càncer. Un dels pilars de la Unió Europea és una salut més forta de tots els europeus i, per tant, és important aquest pla europeu de lluita contra el càncer i la creació d'un espai europeu de dades, perquè les dades estiguin interconnectades. En aquests moments tenim una targeta sanitària europea que l'hem de demanar un cop a l'any, però l'objectiu ambiciós, però que crec que realitzable, és que puguem estar tots interconnectats amb les nostres dades, que si ens posem malalts a França puguin accedir amb un codi nostre a quin és el nostre historial mèdic. Això seria ideal, seria aquesta Europa més forta a nivell de salut per tots els europeus. Fantàstic. Marta Domènech, responsable d'Europe Direct Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més i per portar-nos en primícia doncs, aquestes novetats que potser algú encara no sabia. Moltes gràcies. Fins la propera. A reveure. Adéu.